10 i 14 minuts, seguim en directe aquí a Primera Columna i saludem de nou el nostre convidat d'avui, el nostre primer convidat d'avui, Daniel Arasa, periodista tortosí, autor d'aquest llibre, El Ebro en llamas, el seu tercer llibre sobre la batalla de l'Ebre, que n'ha fet més sobre la Guerra Civil, però este tanca una trilogia. Sí. Això tanca una trilogia perquè els altres dos, de totes maneres, eren referents a aspectes molt concrets. No era tant la batalla en si mateixa, sinó com la van explicar. Una es deia de Hemingway a Barzini, corresponsals extranjeros en la Guerra Civil, però que se centrava molt en la batalla de l'Ebre, que era com van informar a nivell internacional. La premsa internacional, com va tractar, com va vindre Hemingway a Tortosa, per exemple, com va fer tot això. El segon es deia la batalla de l'Ebro a través de los partes de guerra, la premsa i la ràdio, que era com la premsa espanyola, catalana i espanyola, ho anava explicant. I aquesta ja és probablement la batalla en si mateixa, intentant que sigui un llibre, sobretot el que en diem en periodisme de background. Què és el background? Potser pel nostre oient no sabrà què són. El trasfons. Si, per exemple, hi ha un assassinat, podem explicar que tal ha matat a tal i tal. Però si després diem quina relació havien tingut anteriorment, o per què es coneixien, o per què no es coneixien, o per què si tenia un brot psicòtic el que ha fet l'atemptat, o simplement que s'havien barallat per la nòvia. És igual, el que sigui. Això és el background, explicar per què, què hi ha de fons. Sempre s'ha d'explicar el per què en periodisme. Exacte, el periodisme s'ha d'explicar sempre i quan és un llibre que, lògicament, profunditza més que un treball immediat com és el del periodisme, ha d'explicar això. Jo crec que precisament a la batalla de l'Ebre hi ha molts llibres, alguns molt bons, però uns ho expliquen en molt detall la batalla, els combats. Aquí no podia portar-se res perquè està superexplicat. Per altra banda, alguns són de testimonis que narren, podem dir, anècdotes, que està molt bé, però hi havia que passar a la categoria. És a dir, per què tot això ho fan? Per què l'exèrcit de la República planteja una batalla que, vista d'entrada, no la poden guanyar? Les batalles sempre s'han de plantejar si la pots guanyar. Si no la pots guanyar, més val que no la planteges, d'entrada. Quins motius hi ha detrás de fer-ho? O per què Franco decideix plantejar una batalla en sèrio aquí quan podria haver simplement controlat i seguir altres operacions? O anar cap a València, no? És el que estava fent una ofensiva cap a València i la va aturar per vindre aquí. Per què va decidir això? O per què Franco, en contra de tots els seus generals, que tots diuen havien d'atacar Catalunya, en el sentit de conquistar Catalunya ja a l'abril, maig del 38, i quasi acabarem la guerra, i Franco decideix atacar València. I quanta aigua portava el riu quan van creuar? O els nacionals estaven informats de que els prepara una ofensiva enemiga? Totes aquestes coses que estan detrás i que expliquen els perquès és el que jo tracto d'explicar en aquest llibre. Era una guerra on l'espionatge, el contraespionatge funcionava molt intensament. Segurament ho sabien que l'exèrcit de la República estava preparant una ofensiva. Totalment. Precisament un capítol que jo crec que hi ha molta aportació és això. Informacions dels serveis d'espionatge. Que el servei d'espionatge nacional dels franquistes era bo. Dels republicans era bastant fluix, en aquest cas, però el dels republicans era bo. O perquè les tenien connexions interessants en França, en l'exèrcit francès. O l'aviació de reconeixement. Passaven per damunt de les terres i sobretot de la zona de Tortosa, Amposta, passaven contínuament. Tots els dies avions de reconeixement, ja el vam veient. O gent que simplement, desertors que es passaven i explicaven que estan preparant l'ofensiva. O bé serveis de les pròpies divisions que estaven ocupant la línia del riu i que han vist el moviment d'això, han vist això. I ho estan passant cada dia. Per tant, hi ha un mes o 2 mesos anteriors que hi ha contínues informacions de que els altres estan preparant un atac. Per tant, ho sabien perfectament. El que no sabien era el minut exacte que passaran ni el lloc exacte, això no ho sabien. Però és com si a una família li diuen, mira, aquesta setmana li volen entrar al seu xalet. No sap si serà el dimecres a les 4 del matí o el divendres a les 6 de la tarda, però què posaran les mesures perquè sigui, perquè aquells dies han d'entrar? Doncs no va passar això. I malgrat tot, els nacionals, o almenys una part, a la zona de Terra Alta, van fracassar en aquest sentit de resistència, mentre que a la part d'Amposta sí que els va sortir bé, que és una operació diversiva. Per què la batalla de l'Ebre? La batalla de l'Ebre és una batalla d'origen essencialment polític, o sigui, no només militar, sinó polític. Ja sabem que, el que deia Clausewitz, que la guerra és la continuació de la política per altres mitjans. Per tant, la guerra té un origen, la major part de guerres, un origen polític. Però, en tot cas, aquesta té una decisió clarament política per part del govern de la República. I concretament del president Negrín i dels comunistes, bàsicament. Ells tenen la convicció, sobretot Negrín, de que hi haurà una guerra europea. Les tensions que hi ha a Europa són molt grans, per tant,
esclatarà una guerra d'un costat que hi ha Alemanya i Itàlia, i l'altre costat França i Anglaterra. I ells pensen que això es produirà ja. I per tant, quin és l'objectiu del govern de la República? I dic, no tot el govern, perquè no tots estaven d'acord, però negrín. És dir, fem alguna que faci allargar la guerra, de forma que quan quedarà envoltada, quedarà involucrada en una guerra molt més gran. I per tant, França i Anglaterra intervindran aquí i per tant canviarem la correlació de forces. Aquí en un país quasi tercermundista com era Espanya, la guerra espanyola era menudeta comparada amb una guerra europea, el que no vol dir que no fos tan cruel com l'altra, però era menuda. I un dels objectius és, d'un costat, de manera directa, paralitzar l'atac sobre València, però, per altra banda, l'objectiu de fons és allargar la guerra. I això és un plantejament que hi ha que veure, dir, va allargar-la o no? Això sí que mai es pot dir en seguretat. Jo crec que la batalla de l'Ebre va allargar la guerra civil. Un altre pot pensar el contrari, perquè això sí que no és quantificable, com abans jo deia. Sabien perquè tenien aquest dato, però això és una interpretació. Jo crec que la batalla de l'Ebre va allargar la guerra, però no va tampoc donar temps perquè després comencés la Guerra Mundial. A Franco també li anava bé allargar la guerra? Jo crec que no. En contra del que s'ha dit, jo he estudiat molt la Guerra Civil, que lògicament les coses tenen interpretacions, per tant no em faig un dogma d'això. Però s'ha dit a vegades que Franco el que volia era fer la guerra llarga. Jo ho nego. El que passa que Franco era un home flemàtic. Què és un flemàtic? Un flemàtic que fa les coses molt a poc. Jo no soc flemàtic, soc una persona nerviosa. Més o menys com Rajoy, devia ser... Hi ha un cert paral·lelisme entre un Franco i un Rajoy, a part de ser gallecs els dos. Per això ho dic, perquè som els dos gallecs. Podien no ser territorialment de la mateixa zona, però una mica en les coses amb molta calma, i no posar-se nerviós i tal. Això que s'ha dit que Franco volia allargar la guerra, mirem, al principi de la guerra, els sublevats, o sigui, general Mola, general Franco, Queipo de Llano, dirigen l'atac contra Madrid. Per què dirigen l'atac contra Madrid? Perquè pensaven, primer, que era un cop d'estat. Ells no ho van plantejar com una guerra, és un cop d'estat. Pensaven que duraria uns dies. I dirigen Madrid perquè van pensar que si conquirim Madrid, la capital del país, el centre polític, el centre no econòmic, perquè era més important Barcelona, però sí el centre financer, caurà tot. I a més el centre radial, tot caurà. I llavors s'acabarà la guerra en seguida. Van fracassar. I això es va convertir en una guerra ja més llarga. Llavors que fa uns plantejaments molt diferents. I Franco, que era un home molt flemàtic, no prenia cap acció que no pensés que podia guanyar-la. Per tant, això fa que sigui lent en les seves decisions, però no perquè directament vulgui anar a poc en la guerra. O sigui, que la guerra dure. Jo no m'ho crec en això, o almenys jo ho interpreto així. Però en aquest cas, Franco la planteja perquè ell creu que té aquí, en aquesta zona de terra alta, aquí, a les Terres de l'Ebre, té el millor exèrcit enemic, que és veritat. El millor exèrcit de la República és l'exèrcit de l'Ebre. Havien aconseguit armar-lo relativament bé, dins del que és la guerra espanyola, que no és comparable en altres guerres, però dins del que està més ben equipat que altres exèrcits espanyols, republicans. Havien aconseguit una disciplina molt important, un exèrcit profundament motivat en mandos comunistes, quasi tots comunistes, per tant, una gent molt disposada a lluitar fins al final, estalinistes, gent que se la juga a totes, i llavors, pensant que això, diu, jo vull eliminar aquest exèrcit. Altres gent els diuen, escolta, deixem-lo estar. Ara que els ha aturat, sobretot després dels 3 o 4 primers dies, o la primera setmana, que els republicans no podien avançar més, molts generals van dir, simplement posem unes quantes divisions aquí que els puguen aguantar i continuem l'ofensiva sobre València. O llancem una ofensiva sobre Catalunya. I Franco es nega a fer això. Franco pensa que pot eliminar el millor exèrcit enemic i això va aconseguir-ho. En moltes pèrdues pròpies, també. I, clar, això va tenir un efecte. La propaganda franquista després ho va utilitzar molt com la genialitat de Franco. Clar, sempre és dir, va ser per genialitat o no? Hauria sigut millor d'altra manera? Això mai se sap del tot segur. S'ha dit que és tot el contrari, no? Que és per la seva incapacitat com a militar. Jo no estic tan d'acord. També s'ha arribat a dir? Sí, s'ha arribat a dir perquè una de les... Actualment, mira, quan jo era menut, tots els dolents eren els rojos. Jo era menut, vull dir, perquè era un xiquet, per entendre-nos, de postguerra, i els anys 40, 50, que jo he estudiat, tots els rojos són els dolents. Ara es diu tot al revés. Els altres són els dolents. I qui entengui la guerra en sentit maniqueu, estos són els bons, són els dolents, és que no sap res. Perquè la guerra espanyola és molt complicada, que té 50.000 facetes, 50.000 aspectes, i una sèrie d'interessos d'uns i dels altres, que uns se van sublevar, és cert, però els altres s'havien sublevat l'any 34, perquè ara ens diuen que van sublevar els militars contra la República, contra el govern de la República. És veritat,
I el 34 no ho vau sublevar, va tros contra el govern de la República i Companys va sortir proclamant no sé què, i l'altre... Uf, siguem serios. No és tan fàcil, no? No és tan fàcil perquè només un estudi serio, intentant ser imparcial. Jo una cosa que em plantejo en aquest llibre i en general és buscar la imparcialitat. És a dir, conèixer-ho a fons perquè allò forma part de la nostra història, de les Terres de l'Ebre, de Catalunya, d'Espanya, però al mateix temps en una certa distància, que és el que el periodista ha de fer quan analitza les coses. No intenta partir de la base que allò és així i, per tant, les conclusions que trac ja són les que tenia previstes. No. Les conclusions que traus potser no eren el que tu pensaves al principi. I, per tant, ja he prescindit de dir que la guerra hi ha uns bons i uns altres dolents, sinó que en tot cas diria tots han sigut dolents. I ara que estic fent alguns treballs, que ja en parlarem en el futur, sobre aquestes terres i la guerra, i es veurà que és monstruós, però assassinats i accions terribles d'uns i després dels altres. Per tant, saber tindre aquesta equanimitat que fa dir, escolta'm, potser això no és el que ens han dit o el que es diu i que abans els bons eren uns i els dolents uns altres i ara ho han invertit. Però no és veritat ni allò ni això. Ha dit una cosa que és molt inquietant, que els republicans van iniciar la batalla sabent que la perdrien, que era impossible guanyar-la. Va ser un suïcidi aquesta ofensiva sobre l'Ebre? És una cosa que hi ha que plantejar-se els perquès. És a dir, una batalla pot ser militarment perduda, però políticament guanyada. És a dir, segons quins interessos tens. Vaig a posar un exemple també d'una persona que té una malaltia, suposem, és igual, i talla la cama. Diu, home, ha fet que li tallin la cama, però potser ho ha fet per salvar tot el resto del cos. Posa un exemple, una mica lo plantegen una batalla que militarment no la podien guanyar, perquè a l'any 38, quan es produís la batalla, l'exèrcit franquista era molt superior ja a l'exèrcit republicà. Potser no ho havia sigut tant un any o dos abans, però en aquell moment era clarament superior. Per tant, batalla per batalla, en igualtat en situació al camp de batalla, la superioritat franquista era clara, sobretot en aviació i en artilleria. En tropes d'infanteria estaven més equilibrats. Però, per tant, no la podia guanyar. Llavors, què pretenia políticament? Que dèiem abans, allargar la guerra, mantindre la situació, mantindre un esperit ofensiu, mantindre en la rereguarda un plantejament de dir encara podem guanyar, és a dir, aixecar la moral. Per tant, tenia aquests objectius. Si ho aconseguia, hi era una certa victòria, no victòria militar, però sí victòria parcialment. I per això la plantegen, perquè tenien l'objectiu allargar la guerra, perquè tenien l'objectiu a veure si mentrestant hi havia una intervenció, tenien l'objectiu a veure si logràvem allò que es diu taules, com els escacs, han quedat en taules, i que si estan taules, que els inglesos i els francesos intervinguessin i diguessin, acabem això, perquè això s'eternitzarà aquesta guerra. Com hi havia aquests objectius polítics, per això la batalla està plantejada així, que no és que militarment se pogués guanyar, però sí podia donar temps perquè hi haguessin altres intervencions. El que està clar és que no surt bé perquè cau l'Ebre, cau Catalunya i cau la República. Hi ha un aspecte que és molt, també toco molt, els aspectes diplomàtics. Què passa al món? Durant la batalla de l'Ebre s'està produint un fenomen... Bueno, explico moltes coses, inclús la guerra de Xina, perquè, i vostè i jo que som periodistes, sabem que quan hi ha moltes informacions, unes desplacen a les altres. Aquesta és una cosa que és lògica. Si un diari tens 4 pàgines d'Internacional, hi ha 2 guerres, si hi ha una sola guerra, per entendre'ns, ocupa 3 pàgines d'allò. I si hi ha 2 guerres, només ocupa la meitat. I si una guerra és més important que l'altra, l'altra queda reduïda. Això és el que va passar. La guerra de Xina-Japó era una guerra més important que l'espanyola a nivell internacional. No per a nosaltres, però a nivell internacional sí. Per tant, inclús a la premsa internacional, la guerra espanyola queda una mica de costat quan es produeix la batalla de l'Ebre. Per tant, se'n parla menys. I a més feia 3 anys que durava. Exacte. Hi havia un cert cansament de tot això. A més, les cancelleries europees que estaven preocupades de possible esclat de la guerra a Europa. Se produïa el que es diu la tensió dels Sudetes, del territori dels Sudets a Txecoslovàquia, les accions de Hitler expansionistes, i per tant estan pensant que allò portarà a la guerra. Per tant, la guerra espanyola, durant el període de la batalla de l'Ebre, què portava? Portava atencions internacionals, però no era perill de que provoqués una guerra més extensa. Llavors, a Londres, a París, els importava en sentit relativament. I per tant, passa això. I després hi ha el que es diu la Cimera de Múnich, que va ser el 29 de setembre de l'any 38, que de fet van desfer Txecoslovàquia, van cedir el territori
dels Sudets a Hitler, a Alemanya, uns 30.000 quilòmetres quadrats, en uns quants milions d'habitants que van passar a Alemanya, que a més se va dividir Txecoslovàquia en Txèquia, el que ara diem Txèquia, i després en Eslovàquia, etc. Tot això va provocar una situació de que va arribar el primer ministre anglès, Chamberlain, a Londres, en un paper firmat per Hitler. Tenim la pau per molts anys, ja l'hem tranquil·litzat. Li hem donat una cosa, però l'hem tranquil·litzat. I Hitler, 4 dies després, tornava a començar a demanar més coses. Però, clar, això què va fer? Que va ser la puntilla política per la república, perquè quan ja s'havia vist que no es produiria una guerra immediata, encara que Hitler després, de fet, la provoca, però tarda un any més, per entendre'ns, no? Sí que no hi hauria guerra en aquell moment, la república, que estava en situació de perdedora, que estava ja reculant, queda ja sentenciada, perquè llavors ja sabrà que no hi haurà intervenció estrangera important. I, per tant, al cap d'uns mesos caurà. S'acaba la batalla de l'Ebre, poc temps després hi ha l'ofensiva de Catalunya, que fa que, com que Catalunya s'havia desangrat a l'Ebre, ja no hi ha resistència, pràcticament. I en unes setmanes, o menys d'un mes i mig, s'ocupa tota Catalunya, sense quasi resistència. Per tant, ja cau. I poc després que cau Catalunya, s'acabarà la guerra. Però fixa't una altra cosa, enllaçant el que em deia vostè abans, i Franco feia a poc a poc. Franco era tan flemàtic que acaba la batalla de Catalunya, diguem, i la conquista de Catalunya, que es pot dir ara a per Madrid. Se queda tranquil, ja es desfaran ells tots sols. I, efectivament, els republicans entre ells se van desfer tots sols. Va haver el que va dir la rebel·lió del coronel Casado, sobre el seu tal, que es van dividir entre ells. I llavors resulta que entre ells se van dividir i llavors en 3 dies al final va ocupar tot el que quedava. Era una estratègia que, pot ser discutible, però que en tot cas no era conseqüència d'un que no vol acabar, sinó que sap que té prou idees, perquè Franco l'han presentat com un tonto, i Franco tonto no ho era. Franco no era molt intel·ligent, no era molt intel·ligent tampoc, però sí era allò que en diem listo, astuto, i sí que ho era, i per tant se'n donava compte de com anaven les coses. També, com ha dit, la seva intenció era eliminar totalment l'exèrcit de la República, el millor exèrcit que li quedava a la República. Això també s'ha dit que és per motiu de la seva tradició africanista, de militar africanista. Això en part sí. O sigui, Franco tenia una mentalitat africanista i algú diu que de comandant més que de general. Un comandant d'un batalló, un que mana un batalló, en condicions normals, el comando d'un batalló és un comandant, o en cas republicà, un major. Si li han arrebatat unes posicions, l'objectiu d'ells és recuperar aquella posició. No es planteja la guerra a nivell global, sinó en l'aspecte puntual d'allà. I Franco una mica tenia aquesta mentalitat. Si li havien pres un trosset de terreny, com era això d'aquí, que era un terreny sense cap valor, perquè això pot dir a la nostra terra, uns pobles, comparat en una capital, no hi havia cap ciutat important que haguessin conquistat els republicans, no hi havia un territori que estratègicament amenacés el dispositiu militar i estratègic dels nacionals, no n'hi havia cap. Per tant, però ell s'emperra en actuar allí. I s'emperra sabent també que és una batalla de desgast. I una batalla de desgast, aquell que és més fort sap que la guanyarà. Els republicans, per altra banda, van actuar també d'una forma militarment interessant, que sabien que tenien les millors posicions defensives. Clar, pàndols, cavalls, la serra de la Fatarella, la serra de la Vall, són terrenys molt aptes per la defensa. I, per tant, en un terreny molt apte per la defensa, saps que pots aguantar, encara que tu tinguis menys forces que l'enemic, ben pertrejat allà, ben en trinxeres i tal, pots aguantar molt més, encara que siguis inferior. A més, Franco no volia un final acordat de la Guerra Civil. De cap manera, Franco. Home, anem a veure que hem de ser en aquest sentit d'imparcialitat. Franco estava guanyant. I quan dos es barallen i un està clarament guanyant, el que perd sempre vol negociar. I el que guanya diu, escolta, per què he de negociar si ho tinc tot guanyat? Per tant, si negocies vol dir que has de cedir una part. Franco era també molt animal en aquest sentit, o sigui, desgraciadament pels ciutadans i pels espanyols i pels catalans és que van haver més morts si la guerra s'allargava. Però és molt clar una cosa, que aquell que guanya no vol negociar, el que vol negociar és el que perd. Hem de ser molt objectiu, això sempre, en totes les coses. Per tant, Franco estava guanyant, dic, per què he de negociar? Si ho tindré al 100%, per què m'he de quedar només en el 70%? I per això no va actuar. No va voler de cap manera que es negociés perquè sabia que guanyava, i es veia clarament que guanyava. I mentre que els republicans volien llançar sempre, en aquesta època, volien plantejar de negociar, el que volen negociar perquè perden.
El llibre es presenta avui a la tarda a la UNED, a la sala d'actes de la UNED. Jo invito tothom que vulgui, a les 6 de la tarda, tothom que vulgui vindre, en molt de gust, i si volen fer preguntes, encantat. Per tant, allí es podrà encara parlar, conèixer més en profunditat aquesta obra que, com dèiem, tanca una trilogia, però diu que té pensat escriure més sobre la batalla de l'Ebre i sobre la Guerra Civil. No, sobre la batalla de l'Ebre no, la batalla de l'Ebre ja està. També perquè jo, això, no, a aquest llibre no tant, però els altres dos primers eren sobretot derivat d'una tesi doctoral que vaig fer fa uns anys, que es titulava La informació i la propaganda en la batalla de l'Ebre. Llavors, a partir d'aquí van sortir aquests temes de premsa, tant la premsa espanyola com la premsa internacional. Alguna cosa més s'ha publicat en revistes especialitzades, i aquest llibre té coses allà, però ja no és derivat estrictament de la tesi, perquè aquí és la batalla, i la batalla s'explicava molt sintèticament allà, no? Però jo estic escrivint i recollint informació sobre coses molt de la terra, d'esta terra, i molt en concret, encara semblarà estrany dir quina cosa, he fet llibres a nivell internacional, i ara faig un llibre especialment sobre el poble de Jesús, que és el meu poble, i en aquest cas concret ara sobre la Guerra de Jesús, que crec que és molt interessant descobrir moltes coses que es veuen, Guerra a Tortosa en general i a la terra, però molt específicament el que era la pedania de Jesús. I és inevitable preguntar-li pel monument franquista de la batalla de l'Ebre. Fa un any es feia una consulta, va guanyar l'opció de reinterpretar el monument. Com ha vist tot el tema? Sí, jo vaig intervenir i vaig prendre posició clarament pel mantint del monument. És a dir, jo sé que això ha portat controvèrsies, no tinc cap dubte, però jo tinc molt clar que els monuments no s'han de tombar. Este i qualsevol altre. Mira, precisament aquells dies que hi havia aquella polèmica tan gran sobre el monument, jo vaig tenir que fer un viatge a Viena. Jo porto unes organitzacions i vaig tenir que anar a les Nacions Unides a Viena. I, bueno, a la tarda, allò, al matí, he estat a les Nacions Unides i per la tarda vaig anar a passejar per Viena. I em trobo un monument. Això era el mes de maig. Del mes de maig de l'any passat, clar. I trobo un monument als soldats soviètics que van conquerir Viena l'any 1945. Un monument, dalt hi ha una figura gran d'un soldat soviètic, en totes les armes, en la metralleta, en un escut de la falç i el martell, hi ha uns símbols de metralladores, hi ha uns soldats que es veuen clarament que són soldats soviètics, etc. Inclús hi havia flors, perquè també s'acostava l'aniversari. Però un diu, un que conegui Europa de l'Est, jo el conec alguns països una mica, Polònia, Hongria, Txèquia, no poden ni veure els russos. Ja no dic si és bo o és dolent. No els poden ni veure perquè van ser els ocupants. Però el monument dels russos es manté allà i no el tomben. Alguns han de portar flors i els altres no hi passaran ni per veure'l. Però no el toquen. Per què? Perquè per a mi els monuments, que tenen una relació, una vinculació històrico-política, són un document extraordinari per explicar la mateixa societat. Aquí en aquest monument jo crec que es va fer bé en treure el Víctor del Caudillo, que havia abans de l'Àguila, s'ha de treure l'agenda, que allà era en glòria, això sí que ho accepto perfectament, s'ha de treure, però el que és el monument en si, crec tot el contrari, que és restaurar-lo i fer-lo. Això sí, explicant les condicions, algun panel potent, o el que sigui, dic panel, però pot ser una pantalla, és igual, el que es vulgui, però explicant-ho. Però mantint el monument, ne soc totalment partidari. És més, en lloc de tombar monuments, si un diu, és que nosaltres estem en contra, fes un monument als altres, per entendre si la Guerra Civil, fes un monument als altres. I en lloc de perdre un monument, Tortosa ne guanyarà, o sigui, en tindrà dos de més, el que es manté i un de nou. Per tant, jo sé que això té controvèrsia, no tinc cap preocupació de dir-ho, i que a mi em poden inclús acusar, inclús de feixista, tant me fa. Tinc les idees molt clares sobre moltes coses, i puc estar equivocat, no? Però tinc molt clar que els monuments no s'han de tombar, i concretament este, que a més, en l'aspecte ciutadà, s'ha incorporat de tal manera el que és, el skyline, la línia de Tortosa, la línia de la ciutat de Tortosa, que seria un absurd fer-lo desaparèixer. Ja dic, el que ha de fer, en tot cas, és altres monuments en altres perspectives, inclús polítiques. I sobretot explicar-ho, no? Potser és el que ha fallat a Tortosa durant molt de temps, que s'ha volgut amagar el sentit real d'aquest monument. És possible que ningú, més que amagar-lo, potser que ningú s'ho plantejava. Potser són d'aquelles coses que queden incorporades a la vida d'una ciutat i que ningú ni s'ho planteja perquè es dona per suposat que allò se sap. Però, mira que, si es mira bé, certament és que es va fer un monument franquista, que el va inaugurar Franco l'any 1966, és cert. Però, escolta'm, si inclús ho mira, veu un estranger
que treus les lletres aquestes, i un estranger diu què símbols diu la batalla de l'Ebre, però no es veu això. Compara el que jo deia abans de l'exèrcit soviètic, que sí que es veu un soldat soviètic, en l'uniforme soviètic, en l'escut soviètic. Aquí no està res d'això. Dius, és que el que hi ha allà dalt és un soldat. També pots dir que és un astronauta, perdó que ho digui, perquè no hi ha res que faci veure que el que hi ha dalt és exactament un soldat, i que el que no aguanta cap bomba, aguanta el que seria un estel, una estrella. Per tant, perquè explicar-ho sí, explicar-ho totalment d'acord, que explicar-ho més, i traure també, intentar traure la visceralitat, sinó que posar molt, jo crec que per desenvolupar una ciutat, una zona, cal posar cor, però també cal posar molt de cervell en què el que ha de fer és pensar, fixar objectius i saber on vas. Que algunes vegades sembla que aquí el que fem és a veure si trenquem tot l'anterior. Jo ara mateix, això ha passat aquests dies, i llavors ho escriuré, treuen el nom de la plaça Joaquim Bau. Estic totalment en desacord. Dius, és que tu ets un bauista? No, a mi Bau me passava indiferent, però no es pot entendre la història de Tortosa, inclús de la zona, a la història del segle XX, sense la figura de Joaquim Bau. No es pot entendre. Joaquim Bau representa tota una tendència, és un home que pesa durant molts anys, va ser alcalde de Tortosa, va fer moltes coses. Em veuen en desacord o no? Va ser franquista, claríssimament, sí, tot això, però la història de Tortosa del segle XX és inintel·ligible sense la figura de Joaquim Bau, i resulta que li treus el nom d'una plaça. Per vostès, a on van? Jo no vull que traguen, jo no soc tampoc, perquè soc una persona, per exemple, catòlica, i per tant, no la figura de Marcelí Domingo, perquè tenia aquest aspecte d'antireligiós i anticlerical tremendo, no m'entusiasma Marcelí Domingo, però no diré en cap moment que li traguin el nom de la biblioteca de Marcelí Domingo. Per tant, aquest sentit d'intentar ser molt reflexius i saber anar avant, no tirar atrás, no utilitzar la història com un element d'arma política. Quan jo faig això, intento explicar les coses, però no pretenc que sigui utilitzada com a arma política contra uns o contra els altres, sinó que és important saber el que ha passat, també per a saber perdonar, saber comprendre i procurar que no ens torni a passar. Amb aquest missatge crec que prou assenyat. Tanquem l'entrevista. Gràcies, Daniel Arasa, per acompanyar-nos avui en directe a Canal 21. Fins la propera. Moltíssimes gràcies a Canal 21, gràcies a vostè per l'interès i gràcies pel treball que han fet pel Sant Jordi. Gràcies, bon dia.